Per fi, un dia de novembre, el vaixell arriba a la seva destinació, però l'ancià no vol baixar. Abandonar el vaixell és com abandonar definitivament el que encara l'unís a la seva terra. Aspira l'olor del nou país. No olor a res. No hi ha cap olor. És un país sense olor. Preta la xiqueta contra el seu pit i li canta a l'oïda la cançó. Cau la vesprada. Ha trobat el seu amic i somriu. Li diu bon dia. Estreta la bonica nina entre els seus prims braços. L'estreta com si la seva vida depenguera d'això, d'una filla de l'Alba i d'Orient. La seva única neta, la neta del senyor Lin.